tots i gràcies per venir. Bé, llavors ja ens explicació que pel panel de l'Universitat de Manacor de 2013 comprendrà 5 modalitats. Una que serà de plàstiques, de l'Universitat de Manacor de plàstiques, i 4 modalitats de part de literari. Bé, segons la ciutat de Manacor de plàstiques, ja enguany es feia la vintena edició que se faria. I és un certamen com el sabor que és prou conegut del que és tot el món dels artistes, i no només a les illes, sinó ja crec que a part de fora de les illes i més enllà. Bé, aquest premi també és una dotació econòmica, i a part de tot això és que l'artista o sobreguanyadora és l'artista pot tenir una exposició individual en el Museu de Història de Manacor, a l'Escola de Registres. Bé, la novetat en aquest cas seria el que és el certamen literari, que tindrem 4 premis que seran novel·la, poesia, teatre i assaig. Cadascú tindrà una denominació pròpia i el que hem fet ha estat intentar dedicar cada un dels premis a escriptors que tenen un recorregut de trajectòria dins el món de la literatura molt important. Entre ells, bé, dins la novel·la tenim l'Escola de Manacor de Maria Antònia Oliver, en el Premi Ciutat de Manacor de poesia serà en Miquel Àngel Riera, la Ciutat de Manacor de teatre serà en Jaume Vidal i Alcover i el d'assaig serà en Antoni Maria Alcover. Cada un d'aquests premis tindrà una dotació econòmica i aquesta dotació econòmica l'hem posada perquè considerar que és necessari per tenir una qualitat i un ressò a dir el que és les illes i fora de les illes. L'Ajuntament de Manacor, en aquest cas, el que farà serà promoure la publicació i en el cas de sobreguanyadora del teatre també tindrà una representació en el teatre de Manacor. Bé, la publicació de les obres guanyadores, ja ho he de dir aquí personalment en el FAUPES, no perquè seràs que és el llibreter i editor del món de llibres, que serà el que farà aquesta edició d'aquests llibres. Bé, quan en Falda van presentar la iniciativa, tornar a posar en marxa ja la ciutat de Manacor literari, realment va estar molt entusiasmat i li va agradar molt la idea. Inclús va intentar col·laborar amb nosaltres en el sentit de poder dissenyar la portada i fer la publicació. Bé, hem de dir que aquesta publicació, a part de respectar el que són els drets d'autors, no és una edició amb ànim de lucre. El que farem serà que tots els autors que se puguin reclutar, que siguin nombrosos, puguin anar en els pròxims certaments que farem a les pròximes publicacions i edicions de llibres guanyadors. Bé, jo el que vull fer és, a partir d'aquí, també donar les gràcies a tot el que és el Departament de Cultura en general, perquè tots, en certa manera, hem intentat col·laborar, s'ha implicat el museu, s'ha implicat el teatre, s'ha implicat l'institució, la biblioteca i, com he dit antes, el món de llibres. I també donar les gràcies perquè des de principis de la legislatura se va constituir una comissió d'art plàstiques on els representants en Rafael Parelló, en Jaume Brunet, en Jesús Ballester, en Antoni Sansó i en Sebastià Guillemés, que és els que m'han donat suport i forces per continuar amb aquest certamen d'art plàstiques de Manacor. Bé, dic-vos que això no se revelarà, però el dia de l'edició dels llibres serà una petita sorpresa on també s'impliquen altres artistes, però això ja anirà molt més endavant. Bé, dic-vos que aquest premi se lliuraran a les Fires i Festes de Manacor i, bueno, jo per la meva part no vos he de dir res més, espero que sigui tot un èxit i també vos poso a disposició tot el Departament de Cultura per si teniu qualque dubte. Jo per acabar també volia fer 2 agraïments. Un, a Antoni Pastor, perquè des del govern, el seu equip de govern, sempre tots els fets que he puntat endavant els hem respectat i m'ha donat molt de suport. I segona, la institució, perquè considero que acollir aquí el certamen Ciutat de Manacor literari és una garantia de continuïtat i de qualitat. Moltes gràcies i per venir tots.